El meu vincle amb el sector energètic és que formo part de la cooperativa SICRA, Justícia Ambiental, on treballem temes relacionats amb la transició energètica aquí a Catalunya i en particular a Barcelona. I hem treballat i treballem temes relacionats amb comunitats energètiques. Cal aprofundir perquè les nostres societats i comunitats són diverses i les dones i persones gènere-dissidents també formem part d'aquestes comunitats i d'aquesta societat diversa. Per això creiem que cal posar en valor les propostes, les necessitats, però també les propostes de nosaltres, de les dones migrades, racialitzades i també del que som com a societat. No? I en temes d'energia és un tema urgent que encara s'ha de treballar molt. Una de les propostes que veiem interessants és que les administracions públiques, en aquest cas les administracions locals, puguin incorporar criteris objectius en les licitacions de cobertes destinades a comunitats energètiques i aquests criteris que incorporin justament aquests avanços que estan fent algunes comunitats energètiques a la ciutat per posar en valor la diversitat dels seus espais com a comunitats energètiques. Creiem que és una proposta que podria ser molt interessant per poder promoure la diversitat.